es público. ¿Ah, sí? No es público, pues bueno. Vale. Punt 2, dispositiu de caràcter públic, expedient 31.464/2026, aprovació inicial del Pla Local de Gestió de Residus Domèstics i Assimilables del municipi de Gandia. Sí. Vale. Té la paraula el responsable, Adrià Vila. Sí, moltes gràcies. Com sabeu, és un document al que heu tingut accés, un pla de residus que a més compta amb diferents arxius que han tingut accés l'oposició. Ja sabeu que este passat dilluns se va dur a terme la Junta de Govern l'aprovació inicial d'aquest projecte de pla de residus i el que venim a aprovar és una fulla de ruta per a construir una ciutat més neta, més moderna i també més preparada. Jo crec que hem tingut la capacitat, i vull agrair el suport tècnic que m'acompanya durant aquesta jornada, hem tingut la capacitat de fer un pla de residus que, a banda de tindre una implantació progressiva, que és lo suficientment obert per a poder modificar-se i actualitzar-se amb el pas del temps. Hem definit un nou model de neteja al mateix temps per a la ciutat, per als pròxims anys, adaptat a cada barri i, a més, com deia, amb progressivitat. Més neteja, més reciclatge i també un millor servei. Com bé sabeu, al mateix temps que anem i parlem de la instal·lació del 5è contenidor, parlem d'una modificació del contracte que ens ajudarà a millorar certs aspectes que considerem que calen en la neteja del dia a dia de la ciutat. I a partir d'ahir estic obert a que me facin les consultes que consideren i en el seu cas, si són molt tècniques, li demanaré al meu equip tècnic la possibilitat de donar-me suport en aquestes qüestions. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Allà té la paraula el senyor Millet. Sí, yo quería preguntar si eso suposa algún tipo de incremento en materia de impuestos o de gastos. Vale. No, el que estem aprovant avui en dia no és una modificació de cap ordenança, sinó un pla de residu que marca la fulla de ruta de la instal·lació del 5è contenidor. De fet, en algun cas he vist alguna intervenció per part de l'oposició demanant aquesta instal·lació del 5è contenidor. El que solventa i el que ens fa és tindre una fulla de ruta per a aquesta instal·lació i al mateix temps, com t'ha dit, millorarem també el contracte de la part que se dedica a la neteja viària de la ciutat perquè considerem que tenim capacitat de millorar-lo i que n'hi ha que enfocar els problemes i no estem satisfets del tot i considerem que cal aquesta millora. Senyor Soler. Sí, molt bon dia. Respecte al Pla Local de Residus, quins plazos maneja el govern local respecte a la seva implementació total? Tècnicament, si heu tingut accés, que ho heu tingut a la informació, de fet, hi ha un cronograma en tots els documents, entre ells en el de síntesi. És un pla de residus que, com bé he dit anteriorment, la seva implantació, una vegada avui sigui aprovat, se faci exposició pública i se responguen en tot cas a les al·legacions que se puguen tindre de vendrà en definitiu. En paral·lel treballarem la modificació del contracte i si heu pogut observar ja en els documents de síntesi i en la memòria econòmica i en tots ells un informe o un cronograma de la seva implantació, com bé ha dit Víctor, és progressiva i pense que parlem des del 26 fins al 28-29. Vale? Sí, una altra pregunta. Si la llei està aprovada des de l'any 22 i obliga des de l'any 22, per què en l'any 26 l'Ajuntament de Gandia i el seu govern no ha fet res per a aprovar aquest pla local de residus i és ara quan s'inicia tota aquesta tramitació? I respecte a tot això, què va passar amb el pla local de residus o amb el projecte de pla local de residus que vostès van presentar en la legislatura passada en organismes de participació com per exemple el Consell de Participació Ciutadana? Jo crec que hi ha dues formes de governar i de fer política, la de sentar-se, planificar i construir i la de assenyalar problemes i no donar ninguna solució. Nosaltres estem en la primera, en la de sentar-se, en la de planificar
i en la de construir, com bé t'ha dit Víctor. El que fem és aprovar un pla de residus, aneu a tindre la capacitat de dur a terme les al·legacions que considereu, com no pot ser d'altra manera. Crec que, a més, crec que és un document que és lo suficientment obert com a fins i tot per a incorporar les al·legacions que puguen fer partits o qualsevol tipus de ciutadà, que seran avaluades tècnicament i respostes tècnicament, com no pot ser d'altra manera, i que jo crec que ens situa a l'avantguarda i el que ens fa és dissenyar la fulla de ruta dels pròxims anys, de les pròximes legislatures, probablement, i espero jo personalment que sigui així, governades per nosaltres o per altre partit. Disculpe, tal vegada no formulo bé la pregunta perquè no m'ha contestat. Per què, si la llei és de l'any 22, vostès fins al 26 no estan aprovant un pla local de residus quan l'obligació és de l'any 22? Jo t'he respost a la pregunta. Val. Efectivament. Hi ha alguna sanció o requeriment per part de l'administració central, del govern central o altre organisme de caràcter supramunicipal que hagi aportat una sanció o un requeriment per l'incompliment de la llei de l'any 22? No, que jo tinc constància. Val. Descarta, per tant, vostè que la futura ordenança derivada, en aquest cas, d'este pla local de residus i de la modificació contractual que tinguem amb l'empresa concessionària descarta completament qualsevol pujada tarifària per al servei? Bueno, sí. Me sorprèn que vostè me faci una pregunta. Descarta vostè alguna pujada del rebut als ciutadans per part del COR? Perquè sí, vostè governa en majoria en el COR. Vostè ha implementat durant aquest exercici últim una pujada en la tarifa al ciutadà i veurem què fa en l'ordenança vinent que s'aprovarà en els pròxims mesos. Respecte al que me pregunta, i a la part de la taxa de Gandia, jo el que sí que li puc respondre és que estem en l'inici d'aquest procés, que és aprovar un pla de residus. El que se farà posteriorment serà una modificació del contracte per a la implantació d'aquest pla de residus. I, en tercer lloc, és probable i és evident que hi haurà de revisar-se les ordenances. El que sí que me puc comprometre jo és que si els ciutadans se comprometen en el compliment de la pròpia llei i de l'economia circular, si tenen la capacitat de fer un tractament adequat del residu, el rebut baixarà. En quant vostè quantifica la modificació contractual que té que operar arrel d'aquest pla local de residus? La quantifica en torn a 2 milions d'euros anuals. Respecte a aquesta pregunta que me fa, tinc en compte vostè que, com l'he dit anteriorment, en aquests 2 milions d'euros que considere que, en torn a 2 milions d'euros, no tinc la data concreta, però en torn a aquests 2 milions d'euros sigui conscient vostè que a banda de la implantació del 5è contenidor, el que estem fent és reforçar qüestions que considerem que calen en la ciutat a nivell de servei de neteja, per moltes raons. La primera és que, com bé saben, hem tingut un creixement important de població. En segon lloc, saben vostès que aquest contracte, perquè algú va deixar factures per pagar, no sé, en torn a 14 milions d'euros, va tindre una xicoteta rebaixa i que ara en el seu moment, per actualitzar-lo, i el que fem ara és quasi retornar-lo a l'inici d'aquest contracte, augmentar un poquet més la inversió, com bé li dia, i atacar les dues coses. Una que considerem que és millorable i és certs aspectes de la neteja en la ciutat, i l'altre, el 5è contenidor. A mi sí que m'agradaria, a banda d'això, fer-li la reflexió perquè sabem que ho fan i és també lícit, però que de volta en quan no se queden tan sols
amb la infracció o amb l'infractor, que de volta en quan també premien a la gent que fa bé la seva feina o la seva tasca, que recicla, que és responsable i que és cívica. Ho dic perquè està molt manida alguna de les campanyes que vostès fan, però tan sols fiquen el foc en la gent que no fa o que no té comportaments cívics en la ciutat. I jo crec que el que hem de fer és premiar justament el contrari, a la gent que efectivament és cívica i que cuida de la seva ciutat. Sí, com vostè fa reflexions, jo també. Nosaltres posem el foc en la capacitat de dos governs del Partit Socialista que porten 4 anys per a treure avant un pla local de residus i que inclús l'anterior el van passar per al Consell de Participació Ciutadana burlant-se de tots els actors socials, veïnals i dels grups municipals que estem allí també aportant per a un document que després no va servir per a res. Ho dic perquè, com vostè pot permetre's el luxe de fer reflexions, jo també les faig. En tot cas, la pregunta és, aquests 2 milions d'euros aproximadament d'increment, en aquest cas, de la contracta municipal, d'on van eixir? Jo, entre les meves expressions que ha gastat avui en la meva conversa o en les meves intervencions en aquesta comissió, no ha gastat ni la paraula incapaç ni burla. Què pensaria vostè si jo ho haguera fet? Jo crec que el que li he dit és que, i li ho he dit anteriorment, hi ha 2 formes de governar. La de sentar-se, planificar i construir, o la que fan vostès, que és la de assenyalar problemes, ficar-se del costat dels incívics i no plantejar cap solució. Jo crec que avui és un bon dia per a aquesta ciutat. Hem aprovat un pla de residus, o duem a aprovació un pla de residus, que va marcar el full de ruta no tan sols de la neteja, sinó també de l'economia circular i de la recollida selectiva en el nostre municipi. Jo crec que avui és un dia d'enhorabona per a aquesta ciutat. I jo me sentiria orgullós de la tasca que han fet els tècnics i el Departament de Serveis Bàsics al seu respecte. I comentant vostè al respecte d'on va eixir aquesta partida pressupostària, jo crec que això no és el seu problema, és el nostre. Nosaltres, evidentment, planificarem i farem el pressupost i, com no pot ser d'altra manera, el que sí que farem és, si modifiquem un contracte, pagar-lo, no com vostè. Com bé ha dit vostè, que no sabem d'on van a treure aquests diners i tampoc ha confirmat que no hi haurà una pujada de la taxa de replegar de residus, el grup municipal popular vota en contra d'un pla local de residus que no garanteix l'aplicació total de la llei i que sobretot carregarà davant les esquenes dels contribuents gandians la seva mala gestió. Per tant, votarem en contra.